La gràcia de Deulofeu és que ho encertava tot. Ho encertava tot. Ell podia explicar per què Grècia està ara en crisi i en canvi havia estat una de les cultures determinants del món occidental. Als anys 50 predir l'hegemonia econòmica alemanya era una bogeria total i absoluta, veiem com estem, i predir l'enfonsament del bloc soviètic després de que havia passat lo d'Hongria i tot plegat. Sí, això durarà perquè si no funciona tancs al carrer al voltant del 2000 de forma fulminant. Queden algunes prediccions per complir, una de les quals és molt inquietant. Els Estats Units s'enfonsen. S'enfonsen per disturbis interns, és a dir, que hi haurà un període de grans turbulències internes per lluites culturals dintre dels Estats Units, que ha de venir un dia o altre. Yo siempre difundo un pensamiento de Deulofeu que se está comprobando hoy en día, por ejemplo, el avance de China. Cuando él hablaba de China, China era un país en realidad muy limitado todavía, con una economía muy pobre, con poca, digamos, desarrollo cultural, donde Mao Zedong todavía estaba omnipresente en toda la vida del chino sin dejarlo ir más allá de su propia frontera. Él vio antes que nadie la expansión de China. Bueno, yo creo que ahí, por ejemplo, se está dejando bien en claro que se está dando en la realidad otra de los avances que ha dado Deulofeu en su tiempo. En aquell moment, als anys 70, jo li vaig fer la pregunta clau que a mi m'obsessionava molt. Jo era militant de l'independentisme i dic, senyor Deulofeu, em sembla que li deia senyor Deulofeu, quan serem independents? I llavors ell estàvem dinant al Núria, va agafar un tovalló, com el contracte del Messi, i amb un boli que sempre portava, em va fer les curves de l'imperi espanyol per calcular-ho, perquè això, a veure quan s'extingia l'imperi espanyol, i em va dir tot seriós, el 2029, que és quan desapareix l'imperi i, per tant, els pobles ibèrics es dispersen sota aquesta Europa de tutela alemanya. I llavors li vaig dir, però per favor, si falta moltíssim. I llavors, per consolar-me, em va dir, bueno, diu, 15 anys abans hi ha la possibilitat, diu. O sigui que el que ell deia, i això ho deia seriosament, és que quan tu calcules un procés històric de la llargada de 500 anys, com és la vida de qualsevol dels imperis, no pots dir serà el dimarts a les 4 de la tarda, perquè aquests 500 anys són una mesura aproximada. Llavors, a partir de 15 anys abans, ja comença a palpar-se els efectes d'aquesta desintegració imperial i, per tant, s'obre una finestra d'oportunitat. La previsión más palmaria a corto plazo es la que hace respecto de la desintegración del Imperio Español y el nacimiento de la Cataluña libre, ¿no? Yo creo que no cabe duda que, si bien no sabemos si va a ser en el 2029, quizás es un poco antes a cómo van las cosas en velocidad, pero lo cierto es que ahí está la primera que se puede comprobar al corto plazo. Todas las demás ya se comprobaron. Faltaría que se compruebe la de Cataluña, dentro de las más cercanas, y ahí vamos a tener otra razón más para estar seguros de que Deulofeu no se equivocaba.